Doncs, bueno, em dic Núria Güell, visc a Vidreres, un poble d'aquí a Girona, i res, doncs em dedico el meu temps, tota la meva energia, a la pràctica artística, o sigui, soc artista, i una mica la meva línia d'investigació recau en analitzar com la llei i la moral hegemònica, perquè em sembla que són els dos dispositius que controlen i afecten més la subjectivitat o la conducta humana. I una mica el que m'interessa en això és com trobar les contradiccions ètiques de lo que socialment tenim com consensuat com a correcte, no? I repensar-nos en aquest sentit. Una mica el que jo tenia molt clar era com el tema que m'interessava treballar en els instituts, amb els adolescents, que d'alguna manera està en el títol aquest de Nacionalismes d'un mateix. Sobretot m'interessava veure com ens projectem a les redes socials i tot el que implica de vendre's a un mateix, no? Una mica igual que a nivell europeu estem veient que les comunitats es van radicalitzant, que cada cop surten nous feixismes, com amb una identificació molt clara, o sigui, delimitant la identitat a unes consignes ideològiques, polítiques, el que sigui, em sembla que el mateix està passant amb el subjecte dintre de les redes socials, no? O sigui, fiquem alguna consigna que sabem que agradarà per acumular més likes, no? I em sembla bàsicament com una presó per un mateix, això, i algo que seria important repensar-hi, perquè també és bastant al·lucinant com ho hem normalitzat i seguim la cadena aquesta, no? Em sembla preocupant, perquè bàsicament el que fa és reafirmar el pensament binari, o ets així, o ets així, o a favor o en contra, i em sembla que l'existència humana i el subjecte i les relacions socials són molt més complexes i si no s'articulen des d'una altra posició, doncs, bueno, estem abocats al fracàs i a la possible inconvivència, no? A la impossible convivència. Bueno, doncs tenia clar que amb els xavals, amb els adolescents, perquè ells són el futur, em semblava molt important treballar això. I sobretot el que vaig fer és dirigir una mica la convocatòria i la línia curatorial cap aquí. Llavors els projectes que es van presentar hi era gent que estava disposada a treballar amb aquests termes i les artistes que van sortir guanyadores, les seleccionades. Bueno, doncs a nivell conceptual no hi vaig tenir que treballar molt perquè ja ho teníem molt clar. Llavors, bàsicament, el que he fet ha sigut un acompanyament en els instituts, anant en algunes sessions i sobretot parlant amb elles, com buscant mecanismes per interpel·lar més els adolescents, no? També perquè la meva pràctica artística es basa en treballar amb l'altre, en treballar amb la gent. I llavors, no tinc molta experiència, però amb els 10 anys sí que, bueno, he anat veient maneres i una mica és el que més que els hi podia portar a elles, acompanyar-les en aquest sentit. I crec que ha funcionat, almenys estic molt contenta dels resultats que hi ha hagut a l'aula. Pues una mica a l'exposició trobem el resultat final de cada un dels projectes, però el resultat final pensat per espai expositiu, que per mi no és el més important és el que ha passat a dintre l'aula i sobretot el que ha passat en el cap dels alumnes. Per mi això és el projecte, el que té realment valor. Aquí intentem compartir-ho, per tal que aquests coneixements i reflexions arribin a un volum més gran de la població, tot i que sent conscients que, bueno, no és el mateix que el treball constant que hem estat fent, no? El nivell d'interpel·lació que podem aconseguir amb l'exposició. Llavors, aquí també he sigut molt respectuosa amb les artistes, en el sentit de que no sóc comissària i no he intentat interposar o imposar la meva mirada, sinó que una mica cada una que és el que tenia ganes de compartir. De fet, algunes són doncs, peces artístiques com més acabades en si mateixa, on han col·laborat els estudiants, en una altra és més explicació només del procés i compartir el procés, i l'altra és com una barreja d'aquestes dues dimensions. Però vull dir que bàsicament han sigut les artistes i bàsicament jo ho he polit una mica, ho he acompanyat, però tampoc em sentia com amb els coneixements de comissària com per imposar massa en aquest sentit, no? El que sí que m'he intentat assegurar és que tots els projectes continuessin obrint preguntes a sala per regalar-li això a l'espectador, no? Em sembla que és el més interessant que pots trobar en un espai expositiu, marxar amb dubtes i no amb afirmacions. I res, finalment, pues, animar a més institucions a seguir l'exemple aquest del bòlid mentor, perquè em sembla que avui l'aposta política més radical
és invertir en educació i en cultura, però sobretot en els instituts, a l'espai educatiu per excel·lència, tot i que no pensi que sigui el més legitimat, em sembla com superimportant. I res, doncs anima això. Altres institucions, penso que el museu s'ha de repensar quina és la funció del museu i aquesta em sembla que és una de les possibles respostes o possibilitats.